dijous i cap al diumenge. Avui és dijous. Sí. Ens anem avui a Castelló de la Plana. Demà ens anem a Puigcerdà. I és un lloc que m'agrada molt. Clar, la maleta és una mica variopinta d'aquests 2 dies, perquè m'he ficat des de banyador fins a un urac. Banyador? Un urac? Vols dir, no et passes? El dissabte estarem al Cruïlla de Barcelona, que també ens fa superil·lusió perquè ens encanta el festival. Llavors el diumenge toquem a Calafell. Fa calor. És bo aquest suquet, no? T'agrada? Sí. Saps com es distingeix una àguila d'un falcó? Com? Una àguila fa un cop d'ales i un falcó fa 2 cops d'ales. Fa pum, pum. I una àguila fa pum, pum. Som al ben lloc, el fes lloc, al ben lloc. Tot, m'ho deixes tot. Clava els peus a terra si sents que el cap se te'n va. Deixa que t'acompanyi en el viatge cap a un racó de l'Àrtic o entre platges tropicals. El temps no borrarà les nostres passes. Serem l'exemple de tot el que no s'ha de fer. Serem imperfectes sempre. Caminarem contracorrent. Serem llegenda. Pues ara estem anant a Puigcerdà. Hem sortit del Fes Lloc. 4 hores. Jordi Domell, que és el nostre road manager, és molt bo amb la seva feina. Passa que té unes coses més rares. Parla son. En el bany de la casa perquè vinga un altre. O fa por a vegades. Des del País Valencià estem a la capital de la Cerdanya. Són les cicatrius les que ens ensenyen el que som. Mai ens rendirem al pas dels dies, d'aurores boreals i amors perduts en el record. Podem aprendre més que de 1000 llibres. Serem l'exemple de tot el que no s'ha de fer. Serem perfectes sempre. Caminarem contracorrent. Serem llegenda. Bona nit, estem al Festival Cruïlla, estiu, i d'aquí una horeta i alguna cosa tocarem, farem el concert a l'escenari Time Out. Sempre caminarem contracorrent. Serem llegenda. Tots els principis que m'has donat. Estem a mig camí de l'últim concert dels 4 que hem fet aquesta setmana. Fes lloc, Puigcerdà, Cruïlla. I avui a Calafell. Que hem arribat a Calafell. Molt bé, escolta'm, ja hi som. Que bonic, no?, aquí amb el castell. Hola, què tal, Què ha passat, oh, tio? Tots els principis